Hola, això és un vídeo resposta pel vídeo de Alcantre a los 10 gozos de un idioma, crec que es diu. I bé, hola Peter, primer de tot, acabo de veure el vídeo i he decidit fer aquest vídeo resposta. A més, he pensat que seria una bona idea fer-lo en català, perquè jo sé que a tu t'agrada la llengua catalana i aprofito perquè així també puguis escoltar una miqueta més d'aquesta llengua. I bé, tu comentes en el teu vídeo que t'agradaria tenir feedback, respostes, sobre políglotes, sobre el que pensen els políglotes que puguin veure el teu vídeo sobre el gaudiment del procés de l'aprenentatge d'un idioma. Bé, jo mateix no em considero un políglota, però no obstant he pensat que podria fer un vídeo resposta. Soc un aprenent d'idiomes, no em considero un políglota, encara que pugui parlar més o menys cap a 3 idiomes, català, castellà i anglès. L'anglès encara l'estic aprenent, però bé, igualment m'agradaria contribuir amb aquest vídeo. Bé, respecte al tema en si, jo també he fet un llistat, en algunes coses podem coincidir bastant. Evidentment estic totalment d'acord amb totes les coses que has dit i m'agradaria afegir-ne algunes. Per exemple, el primer punt que he posat és la superació personal. Què vol dir això? Doncs quan tu comences un idioma des de zero et dones compte que no saps ni una paraula, no saps la gramàtica, encara que sigui de forma intuïtiva, no tens ni idea, no entens absolutament res del que quan un natiu està parlant, no entens res, llavors se't fa difícil imaginar-te tu mateix dominant l'idioma. Doncs jo crec que un cop fas aquest pas que més o menys arribes a un punt que estàs còmode amb l'idioma i pots parlar-lo, el pots escoltar, l'entens, doncs jo crec que també és un... diguem que estàs passant un nivell a la teva vida, és a dir, estàs fent com que millores en un aspecte de la teva vida i ja veus a tu mateix que has superat una prova. Llavors això és superació personal, a part que també et dona confiança en tu mateix. El segon punt que m'agradaria comentar, un dels gaudiments de l'idioma, per cert, la paraula gaudir, que és gozar, és la traducció, gozar en castellano, gaudir en català, és una paraula bastant catalana, que a mi m'agrada. Bé, gaudir d'una llengua estrangera a través de la seva música. Què vull dir? Gaudir de la música de l'idioma, perquè cada idioma té la seva música, els seus sons, la seva entonació. No sé, per exemple, l'italià és molt peculiar, com parlen, buongiorno, i presto, i andiamo. D'aquesta manera té la seva musicalitat. El francès, el japonès, el xinès, no sé, l'anglès, no sé, tots els idiomes tenen el seu encant. I també gaudir d'això, per mi, a mi m'agrada. Què més? El tercer punt, gaudir de sentir-te, sí, d'escoltar-te a tu mateix. Una mica té relació amb el primer punt, però bueno, quan tu t'escoltes a tu mateix i escoltes la musicalitat de l'idioma però que tu l'estàs produint, encara que sigui de forma desafinada, és a dir, aquí la metàfora seria desafinar, vol dir no pronunciar del tot bé, doncs també per mi és una font de plaer, perquè tu t'estàs escoltant a tu mateix parlant a l'idioma. Quart, sentir-te que formes part d'una nova comunitat. Aquest estic repetint un punt respecte al teu vídeo, però jo crec que és bastant important. Formes part d'una comunitat i coneixes a persones amb les teves inquietuds. Cinquè punt, que també jo crec que a vegades no es té molt en compte, però quan tu t'esforces per estudiar un idioma i després trobes unes persones natives i veuen que tu estàs parlant el seu idioma, encara que no sigui 100% correcte, doncs fas feliç a aquestes persones. Al igual quan veig una persona que està intentant aprendre el català i l'intenta utilitzar amb mi i li està costant, doncs a mi em fa feliç perquè jo estic orgullós del meu propi idioma.
Què més? També és un clàssic aquest, però bueno, jo crec que s'ha de dir que és el plaer de la comunicació. Tots aquests punts més o menys estan bastant relacionats, però bueno, també es poden puntualitzar una mica. El plaer de la comunicació què vol dir? Doncs tots ho sabem, no? El poder fer-se, o sigui, com et sents quan tu et fas entendre i els altres també es poden fer entendre en el seu propi idioma amb tu i d'aquesta manera s'estableix una comunicació, que també és una cosa molt bonica. El setè punt. Bé, també és una mica el que has dit en el teu vídeo, canviar el teu punt de vista, ja que en aprendre una llengua no només és l'aspecte purament formal, sinó que també, d'alguna manera, la teva ment s'ha de sintonitzar, s'ha d'adaptar a la nova cultura, no només és l'aspecte purament d'acumular vocabulari i entendre com realitzar o com crear les estructures de cada frase, o sigui, la gramàtica, sinó que també t'has d'involucrar, t'has de submergir en la cultura. I això també el que fa és que el teu punt de vista se'n vagi des de la teva pròpia cultura, des del teu propi punt de vista de la comunitat a la qual pertanys a, diguem, un altre punt de vista totalment diferent. Sobretot això passa quan estàs aprenent idiomes estrangers, perdó, idiomes exòtics, jo què sé, coreà, xinès, japonès, etc. Sí, hi ha un altre punt que heu dit, de veure com la teva capacitat... Bé, o sigui, bàsicament, una cosa que jo gaudeixo és, a mesura que jo vaig avançant, també el procés que cada cop soc una mica millor, cada cop em sento més còmode amb el nou idioma i això també em dona, és una font de plaer per mi. Un altre punt que també per mi és molt interessant i també és una cosa que m'agrada molt, que disfruto, que és poder contrastar la informació. Per exemple, en el meu cas, jo tinc, diguem, la informació que es dona en els mitjans de comunicació és catalanocèntrica o és hispanocèntrica, d'acord? Llavors hi ha unes tendències en la manera d'exposar les notícies del que passa al món molt marcades, com a tots els països. Llavors, si jo puc accedir a una web estrangera en anglès, dels Estats Units, de Canadà, no sé, d'Anglaterra, d'Austràlia, doncs jo puc veure la mateixa notícia des d'un altre punt de vista. Llavors també això és bastant enriquidor. I per últim, sí, el que, bueno, més o menys és el que tu has comentat, que és poder fer amics que tinguin les teves mateixes inquietuds i només simplement puntualitzar que moltes vegades, quan tu tens una inquietud, tens un hobby, tens alguna cosa que t'agrada fer, però no coneixes a ningú amb el qual tu puguis compartir el que tu t'agrada fer, llavors és una mica frustrant. Llavors a través d'internet ens podem conèixer i podem intercanviar missatges, intercanviar idees amb gent que té, diguem, tenen hobbies similars al teu, en aquest cas és l'aprenentatge d'idiomes. Bueno, més o menys és això el que volia comentar-te, espero que t'hagi agradat i bé, fins la pròxima i res, i espero que el teu català vagi millorant miqueta a miqueta i espero algun dia veure un vídeo en català teu, d'acord? Doncs molt bé, fins a la pròxima!